a tots, benvinguts. Espero que els dos primers vídeos que us vam enviar des de l'Ajuntament us fossin molt útils i els heu pogut anar repetint durant aquests dies de confinament des de casa. Aquesta nova proposta d'avui el que buscarà és treballar una nova capacitat física bàsica, com és la força. Llavors, la proposta que farem a continuació sempre anirà darrere dels dos primers vídeos que us vam adjuntar. Per tant, aquests dos vídeos seran una mica l'escalfament d'aquesta sessió i, un cop hem fet els dos primers vídeos, anem amb aquesta tercera part, que serà on ja comencem a treballar d'una forma més intensa i on començareu a notar que els vostres músculs s'estan posant a to. Anem a començar la sessió. Necessitarem una garrafa de 5 litres i dues botelles d'entre 1 litre i mig i 2 litres d'aigua. Cadascú que es vagi regulant la quantitat de líquid per poder fer la sessió sense dificultats. Primer exercici. Tindrem una taula al davant i el que farem és, amb les dues mans, recolzar-nos sobre la taula, posarem el peu dret per darrere del peu esquerre i el que intentarem és encaixar el genoll de la cama dreta amb el taló de la cama esquerra. Aquí. Poc a poc. Traient l'aire al pujar, l'agafo al baixar. Sempre mantenint l'esquena recta, el pit mirant cap endavant. Per als més professionals, trec les mans. Trec les mans, mans endavant, i realitzarem el moviment sense l'ajuda. Un cop hem fet un costat, passem a l'altre costat i el que farem és intentar encaixar el genoll de la cama esquerra amb el taló de la cama dreta. Repetirem aquest moviment entre 12 i 15 vegades cada cama. Segon exercici, utilitzarem la garrafa de 5 litres per fer un treball d'esquena i un treball del braç. Com ho farem? Ens recolzarem a la taula, estirarem el peu dret endarrere i ens ajupirem a poc a poc amb l'esquena recta fins a aconseguir agafar la garrafa. Un cop la tinc, el que faré és acostar la garrafa cap al meu pit. Un. Dos. Traient l'aire sempre al moment que la garrafa s'acosti al pit. És molt important que sempre tinguem l'esquena recta i evitar que ens passi això, que corbem l'esquena i aixequem des d'aquí, ja que llavors hi haurà la possibilitat que puguem patir alguna lesió a nivell de la columna. Un cop hem fet un braç, passem a moure a l'altre braç, sempre vigilant de moure el peix, estirem el braç i des d'aquí trec l'aire. Trec l'aire. I notant sobretot el treball dels braços, de l'esquena, una mica tota la part de dalt del nostre cos. Següent exercici. Tindrem la garrafa al davant i us ensenyaré com s'ha d'aixecar de forma correcta. Llavors, baixarem amb l'esquena recta, l'agafarem amb les dues mans, mirarem endavant i portarem la garrafa fins a la cadera, apreto el gluti i torno a baixar-la, la deixo al terra. Torno a pujar, la torno a deixar sempre amb l'esquena molt recta. Si veiem que és molt fàcil, com ho podem complicar? L'agafo amb les dues mans, aquí, i llavors des d'aquí baixem a poc amb l'esquena recta i tornem a pujar. Sempre hem d'evitar aquest moviment. Això no es val. Sempre el pit mirant cap endavant. Traient l'aire amb el moment en què pugem. Hem de notar treball a la zona dels glutis, a la zona de les cames i també els braços degut al pes. Següent exercici. Agafarem les dues ampolles, una amb cada mà, pel mig. Des d'aquí, dobleguem una mica les cames, apretem fort l'abdominal, simulant que ens hem d'aguantar l'orina, apretant cap endins el nostre melic. Des d'aquí, quan trauré l'aire, aixecaré les dues botelles direcció al cel. Torno a baixar. Sempre els colzes mirant endavant, evitant que l'esquena faci això quan m'aixeco. Això està prohibit. Sempre hem d'apretar l'abdominal perquè només es moguin els braços. Molt bé. Anem als dos últims exercicis. Els farem amb la taula. El primer d'ells, ens recolzarem amb les dues mans a la taula, ens seurem i ens separarem una miqueta, deixant el cul a l'aire.
Des d'aquí m'imaginaré que tinc una cadira i amb l'esquena recta m'asseuré i m'aixecaré. Agafo aire baixant, el trec pujant. Sempre intentant mantenir els colzes el més tancats possibles, evitar que se'ns obrin, tancar-los. Hem de notar treball a la part de darrere del braç, al tríceps. Una miqueta també a nivell abdominal per mantenir la posició i les cames per l'acció de seure. Últim exercici. Posem les dues mans sobre la taula, ens aguantem amb la punteta dels peus, apretem fort l'abdominal, cul en fora, i ara el que farem és aproximar-nos tot el que puguem cap a la taula i em separaré. Agafo aire baixant, trec pujant. Sempre mantenint la nostra esquena, el nostre gluti, com una taula. No val que ens deixem caure sobre la taula, sinó que sempre ens hem de mantenir amb la panxa allunyada. La panxa no pot tocar mai a la taula. Cada exercici el anem fent entre 10, 12, 15 vegades en funció del nivell, en funció del temps que tinguem, de la motivació que tinguem i tots els factors que vulgueu afegir. D'acord? Espero que us sigui molt útil i que continueu amb molt moviment aquest confinament. Adéu a tothom. Una abraçada.